Naturalmente no exteriorizo lo que siento, y cuando no puedo librarme con los subterfugios de siempre, estoy demasiado cansada, o esta noche no, he tenido un día horrible, me levanto, voy al baño y me arreglo, como un fontanero mañoso. Del sexo en sí mismo prefiero hablar. Solo diré que hace 12 años el doctor Pomping me explicó un día lo que él llamaba la teoría de la regularidad en el sexo, y yo me desternillé de risa. Ya no recuerdo exactamente cómo salió el tema, quizá por alguien con quien me había ido a la cama en aquella época, pero nunca olvidaré lo divertido que me pareció que hubiera hombres que creyeran que, por cuestiones de salud, debían aliviarse sexualmente cierto número de veces a la semana. Entonces me desternillé de risa, pero ya no. Y no es que sea especialmente ingenua. 10 años son 10 años, pero el sexo no tendría por qué ser así. Y no lo era hasta hace unos meses, y sigue sin serlo cuando nos estamos reconciliando después de una pelea o cuando hemos bebido mucho. Sí, realmente una visión un mes realista del que puede arribar a ser sexo, ¿no? Una altra llibre que també tracta des d'un punt de vista molt honest de les frustracions d'una dona, en aquest cas la seva relació amb la mare, la seva relació amb el marit, amb la família, és amb Dick Lucy Barton, de l'Elizabeth Strout. No sé si l'heu llegida, és una escriptora també interessant. Aquest està publicat a edicions de 1984, una traducció recent en català. I en aquest cas també ens parla de l'estranyament del món masculí, també un món molt mitificat, com és el món de l'esport. No? Ara jo estava dinant amb uns companys, tots amb un mundial i d'aquestes coses, i era com una cosa com si tots haguéssim de saber que avui jugava no sé qui, no sé quant, a mi m'importa realment les dones que els interessa, a mi no m'interessa gens. Però el que no m'explico és per què ens ha d'interessar, vull dir, això no ho entenc. No? Bueno, doncs això és el que li passa una mica a la protagonista. Bueno, en aquest cas és un llibre bastant d'autoficció, per tant és bastant la Lucy Barton qui parla. Diu, també està parlant del seu marit, diu, però hi ha una cosa que voldria dir de William. Durant aquests primers anys de casats em va dur a veure partits dels Yankees, llavors a l'antic estadi, esclar. Em va dur a mi i un parell de vegades també a les nenes, a veure com juguen els Yankees. I cada vegada jo em feia creus de la facilitat en què gastava els diners en les entrades. I em feia creus que digués, vinga va, comprem un Frankfurt i una cervesa. I no me n'hauria d'haver fet creus, en William era després. Suposo que la meva perplexitat venia del que havia passat el dia que el pare em va comprar una poma caramelitzada. I jo assistia a aquells partits dels Yankees amb un embadaliment que encara recordo ara. Jo no sabia res del béisbol. Els White Sox no m'havien dit mai gran cosa, però és cert que es tenia una certa fidelitat. Des d'aquests partits amb en William, però, jo ja només tenia ulls per als Yankees. Bueno, fa realment com una ironia d'aquest món masculí en què ens hem vist ficades i que realment es pot rebatre, i jo crec que sempre des de la literatura. I és, altre cop, una visió del matrimoni ben poc idealitzada. Després us vull ensenyar, aquesta novel·la m'agrada especialment perquè és dels anys 30, o sigui, sembla com una mica com les dones d'ara haguessin inventat la sopa. No, fa un de temps que les dones estem fins al capdamunt d'aquest món homogeni, masculí, en el qual estem submeses, està claríssim. Només que ara tenim més plataformes, més maneres de dir-ho, més tal. Però no vam néixer ahir. Bueno, Winifred Watson és una escriptora dels anys 30 i escriu una novel·la molt simpàtica, que us recomano molt, que és el gran dia de la senyoreta Petitdiu. La senyoreta Petitdiu, que és una senyoreta, una solterona, conservadora, que sempre ha actuat com havia d'actuar, però és una dona que, pobreta, és un desastre. I un dia li arriba una oferta de treball, ella pensa que és una oferta per fer d'institutriu, i va parar a casa una altra dona, que és una dona que és l'antítesi d'ella. Una dona que és l'amant d'un mafiós, que és una dona glamurosa, que explota la seva feminitat per arribar a l'èxit, però d'una manera doncs, descarada, no? I l'altra, la Petitdiu, se la va mirant i en certa manera la va admirant. I aquí també es trenca el tòpic, senyor Ricky Collins, es trenca el tòpic de les dones que estem en contra de nosaltres.
perquè la Petigriu i l'altra es fan superamigues. Bueno, és una novel·la que està molt bé en aquest sentit. I ja us llegiré un diàleg que hi ha entre aquesta senyoreta, la senyoreta Petigriu, i la seva nova amiga, que és aquesta Glamurosa. I la senyoreta Petigriu li va donant consells per la vida. Doncs si no li sap greu, li diré una cosa. I ara, endavant, s'està compadint de si mateixa, va acusar la senyoreta Petigriu. Creu que és molt dur que li hagi tocat estimar una persona a qui pensa que no hauria d'estimar. No li sembla just i se sent una mica molesta per haver-se d'amoïnar tant. I això fa que es compadeixi de si mateixa. Suposo que sí, va admetre amb franquesa la senyoreta Lafós. Lafós és la Glamurosa. Al llarg de la meva vida m'han passat moltes coses desagradables, va continuar la senyoreta Petigriu. Espero que a vostè no li passin mai. I no crec que si li passin, perquè, perquè vostè no és una poruga com jo. Però hi ha una cosa que he descobert que no funciona mai. Autocompadir-se. Només serveix per empitjorar les coses. Crec que té raó. Oi tant que sí. Ha d'afrontar la situació. És el que vaig fer. La meva manera de ser, simplement, aguantar sense actuar. Era incapaç de fer altra cosa. No tenia coratge per lluitar. La gent sempre m'ha fet por. La senyoreta Lafós va mirar-se-la amb ulls incrèduls. És veritat, va continuar la senyoreta Petigriu. No va jutjar pels fets d'avui. Mai no havia fet res de semblant en tota la vida. Jo no sabia capaç d'aguantar sense fer res. No, i me n'alegro. Vostè segurament s'hi tornaria i no es deixaria arraconar. Però és que vostè és valenta, no com jo. M'alegro que pensi això. Doncs ja estem d'acord amb això del coratge. Ara el que cal és que ho posi en pràctica, va afirmar la senyoreta Petigriu amb fermesa. Oh, s'han anat, sí. I tan bon punt ha travessat la porta, vostè ha pensat que s'acabava el món. Vostè ho sap entendre tot. I ara, encara es pensa el mateix? Doncs no, ara no, no tant. Ara que ho diu, no. És a dir, ell no hi és i vostè pot suportar-ho. Doncs sí. I li fa la sensació que faran 10 anys perquè arribi demà? No, esclar, suposo que no, sobreviuré. Doncs ja veu com són les coses, va dir la senyoreta Petigriu, amb severitat. Només li passa quan ell és aquí. Quan se'n va, s'adona que pot viure sense ell. Ho tindrà sempre present, això? Per molt bo que sigui en aquest moment, em promet que en el futur, cada vegada que ell li demani que faci qualsevol cosa, no li respondrà fins més tard i que abans de prendre cap decisió s'esperarà 15 minuts després que ell hagi marxat fins que l'encanteri hagi perdut el seu efecte? Serà difícil, però li prometo. Sé que és, pel meu propi bé. No podré agrair-li mai prou el que ha fet per mi avui. M'ha salvat dues vegades, sap? Mai no havia rebutjat en mi fins ara. Mai no m'hauria imaginat que em fos capaç. Però per molt que ho volgués, i ara que ho he fet, sap què? Em sento molt bé. Em sento de meravella. I penso que, si ho he fet una vegada, per què no hi hauria de tornar? Tinc la sensació que ho puc tornar a fer. Em sento, doncs, la senyoreta Lafós s'estava animant, grandiosa, simplement, lliure. Potser m'hi podré resistir. És una dona animant a l'altra a resistir-se. Ens veiem. Una, el parèntesi esquerre, això sí que és gairebé clandestí. Males Herbes, també una editorial a tenir present, una autora catalana actual, Muriel Villanueva, que parla d'una cosa que s'està tractant molt i que em sembla molt interessant, que és la relació amb el propi cos. A veure, com pot ser que no hagi estat matèria literària de primer ordre el fet d'engendrar, de parir, de tenir fills, o sigui, una cosa tan bèstia, com és que la literatura ho ha tractat més? És per antonomàcia literària, això. Clar, hem viscut molt en temps, fins i tot en el paradigma de que nosaltres no podíem crear perquè ja creàvem parint, i que les dones no teníem cap interès artístic perquè el nostre màxim acte artístic era poder engendrar un fill. Bé, punyetes, que s'estan fent coses molt bones en aquest sentit. Bé, la Muriel tracta molt el món dels símbols. Us llegiré un trosset que us semblarà surrealista i és que ho és, d'acord? Però
que la seva novel·la em sembla molt interessant perquè parla d'això, d'una dona embarassada, com el seu cos es va desintegrant i reformant a partir del fet de tenir una criatura, no? Us ja deixo que trossem. Se m'escapa una llàgrima. El David no em fa por perquè vesteix xandall blanc, no s'afaita, fa panxeta, i a estones m'ha semblat que deu ser verge, malgrat que no ho crec. Potser és l'amant d'alguna caixera del súper, casada i amb fills, o potser el casat amb fills és ell. Deixa les bosses de la compra sobre la taula. Què tens, nena? M'agafa la mà, l'aixeca, se la mira de prop, m'arromanga, m'observa el braç, ja negra. Coño, esto lo tiene que ver un médico. Faig que no amb el cap. Tinc por. Metges no. Vull un part natural. Ho vaig demanar per escrit i no em vau fer ni puto cas. Em posa les mans a l'escot, a les solapes de la bata. Que puc. La mare li diu que sí amb un so gutural i ell obre la bata i em deixa els pits al descobert. Tinc el pit esquerre morat i una esquerda comença a dibuixar-se'm per l'espatlla, avall, i passa entre els pits, gira i ressegueix la base del pit esquerre. El pit es torna negre, l'esquerda es fa profunda i el pes del braç entre les mans del David es desfà, s'esmicola i cau a terra com cendra. La bata rellisca i queda subjecta a mi només per l'espatlla dreta i pel cinturó. El cor em queda penjant, unit al cos, sense protecció, bombejant sang, bum, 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 vermell roent. Bueno, és un tipus de literatura així més poètica, però també molt física, no? Una manera de parlar del propi cos, que em sembla molt interessant. Una mica metafòrica. Totalment, totalment, perquè clar, la pobreta el cor així no té de res. Vingles feroges, d'aquest potser no heu sentit a parlar més. William Gornick va venir aquí fa dos dies i se li va fer promo, premsa, tal. Bé, com és americana li van fer molt cas, a mi tampoc em sembla tan interessant el llibre, però bé, té coses que estan bé. I també d'aquesta manera de parlar de la relació, que també al·lucino que no s'hagin fet més literatura, jo crec que ara totes estem fent literatura d'això, però perquè està molt bé no poder-ho fer, però sobre la relació mares-filles. Aquella cosa de mirar-te al mirall i veure la teva mare, això és una cosa al·lucinant. Ens passa, doncs escriu. La Lilian Gornick, doncs li passa i ho escriu. En aquest llibre que es diu, bueno, hi ha dos parts, un és Vincles feroges i l'altre la dona singular de la ciutat. Mira, la ciutat, no? Això és el que estem fent. Dona sense ciutat. Però bueno, jo només hi hagi Vincles feroges, ja n'he tingut prou. Però, a veure, m'estic passant amb la Lilian Gornick, eh? No, està bé. Aquí ens parla de, i trenca el Wilkie Collins, posa cara a l'orella, perquè aquí veuràs com les dones quan estan juntes no tenen aquesta oposició entre elles i poden parlar perfectament, tenir grans converses. En aquest cas són unes dones parlant del marit, dels seus marits, en una cuina, és la comunitat. És una mica el Philip Roth, aquesta cosa que fa de que parla del món jueu, de Nova York, no? Des del punt de vista bastant crític, unes comunitats tancades, la religió té molta presència, famílies que realment estan a sobre dels membres de la família, no te'n pots escapar. Jo crec que el Philip Roth això no s'ha dit, però em sembla que el Philip Roth és tan bo perquè és un escriptor absolutament femení. Però és que això no ho hem sentit gaire, però és un escriptor que ha aconseguit parlar de les relacions entre la família, de les emocions, de les frustracions de l'amor, de les frustracions del sexe, etc. Doncs la Lilian Gornick també en parla. Diu, la cuina era de bon tros el lloc més interessant. Dues de les dones sempre eren la tieta Sara i la senyora Zimmerman. Ni l'una ni l'altra no tenien un vincle gaire afectuós amb el seu marit i de ben segur consideraven el matrimoni com una desgràcia. Totes dues, però, havien quedat mudes davant l'extraordinària actuació de la mare. Només molt de tant en tant, la senyora Zimmerman, irrefrenable com era, murmurava tot remenant la seva sopa als fogons. S'està allà, ajaguda, plorant com una boja. Si jo anés a casa i me'l trobés mort, seria una benedicció. La Sara no deia res, però una altra de les dones que hi havia a la cuina, una altra tia, una cosina, una amiga, per què sempre hi havia d'haver alguna dona amb un vestit negre i un vel amb puntets? Renyava la senyora Zimmerman. Si us plau, senyora, deia, ella no és com vostè,
i una mica de respecte pel difunt, si no li fa res. La senyora Zimmerman es tornava vermella com un perdigot i obria la boca, però abans que pogués dir res, la Sara li posava una mà al braç i li pregava que no fes cap escena. Jo seia a taula al banc de fusta, repenjant-me en el braç de la Nati. Animada per aquella conversa, em disgustava que la Sara s'hi fiqués. Llavors la Nati abaixava el cap i jo notava el seu somriure entre els cabells. Aquell somriure em feia el mateix efecte que si la senyora Zimmerman hagués replicat alguna cosa. I al cap d'una mica, la senyora Zimmerman finalment parlava. I una altra resposta ara tallava l'aire. És a dir, aquesta no idealització del mascle, no? Que no t'ha de... Vull dir que no t'ha de solucionar les coses. Bueno, aquí una altra cosa que m'ha agradat, un trosset, només un trosset, que és com descriuen la intel·ligència del marit, la senyora Zimmerman. És que és molt bo la descripció de la intel·ligència. Diu, la intel·ligència d'en David era com un tros de via ferroviària separada a cada extrem de la principal connexió, amb un sol vagó que anava d'una estació a l'altra, imitant el moviment i el trajecte. Hòstia, una cosa absoluta. Bueno, primer. I acabo, perquè no us penseu que jo estic en contra del matrimoni, i de l'amor conjugal i de l'amor entre homes i dones, no? Acabo amb la Mariana Alcolforado, la monja portuguesa, que ha escrit uns dels llibres més d'amor i de passió cap a l'amant, l'amant que no hi és, l'amant enyorat, l'amant que volem, no? Ara estem al segle XVII, eh? Estem mitjans del segle XVII. És un clàssic de literatura d'aquest tipus d'idealització, no? I el que més m'agrada per això és que ella, ja ho veureu, acaba dient que tot això, que és molt d'amor i tot això, però ella ho escriu per ella mateixa. Diu, adéu, quan t'acabo d'escriure, la meva pena és encara més gran. Molt més que no pas la que tu vas sentir quan em vas deixar, potser per sempre. Adéu, no goso dir-te els mil noms de la tendresa, ni deixar anar sense control els meus sentiments. T'estimo mil vegades més que la meva vida i mil vegades més del que em pensava. Què n'ets de dur amb mi? Què n'ets de cruel? No m'escrius mai i jo no puc evitar de dir-t'ho. Començaré un altre cop i l'oficial marxarà, tant me fa, que marxi. Escric més per a mi que no pas per a tu, només intento consolar-me. Bueno, i aquí. Y ahora vamos con el monólogo, no sé si hay preguntas y cosas, lo hacemos al final, ¿no? Primero que hable sí. Laura, que tiene más el PowerPoint este, sí. Que está muy bien, pero es lo mismo, que aportan los escritores, o sea que realmente no se han puesto de acuerdo, ¿no parece? Sí, es lo que yo iba a decir, que no nos hemos puesto de acuerdo, pero encajan perfectamente. Sí, pero yo siempre hago de pie. Hola, muchas gracias a la Asociación Colegial de Escritores y Escritoras por esta invitación. Y os quería decir que si queréis hacer fotos y ponerlas en Twitter, y en Facebook y en Instagram, donde sea. Yo voy a hablar, de hecho, de lo mismo que Ada, de lo que aportan las escritoras, pero lo voy a contar desde otro punto de vista, en forma autobiográfica. Voy a explicar cómo me di cuenta yo de esto mismo que ha contado Ada, es decir, del hecho de que la literatura refleja muy poco las experiencias de las mujeres. Yo soy hija de una madre muy lectora y siempre estaba acostumbrada a leer. Mi madre, cuando se bajaba a la playa, se llevaba, por ejemplo, la historia de la Revolución Rusa. No porque le interesara especialmente la Revolución Rusa, sino con una especie de curiosidad universal que se volcaba en los libros y que, afortunadamente para mí, me transmitió. Y entonces yo me acostumbré a que todo lo que yo vivía antes o después o al mismo tiempo lo iba leyendo. Mucho antes de viajar por primera vez a Inglaterra, pues ya de pequeña leía las aventuras de Guillermo, sí, sí. O leía Cumbres borrascosas cosas, y este esquema pues se fue repitiendo con París, con los viajes en general, o con temas más abstractos, por ejemplo, la imaginación y la realidad. De hecho, mi primer psiquiatra me diagnosticó de bovarismo, o con la vocación literaria.
quería ser escritora y tenía una idea de en qué consiste una vocación literaria, porque había ido leyendo pues, novelas centradas en esto, o lo mismo con la avaricia, con la ambición y con otras experiencias que espero no conocer nunca, como la guerra o con la experiencia de la muerte. Entonces, yo estaba, como digo, acostumbrada a que mi vida siempre era un diálogo entre la cultura, concretamente la literatura, y la experiencia, y encontraba reflejada mi experiencia o anticipada por la literatura, siempre podía dialogar con ella y tenía siempre ese precedente de otras personas que habían vivido lo mismo, que me lo contaban con todas esas dimensiones que aporta la literatura. A los 34 años me pasó una cosa que de hecho es bastante frecuente y habitual, y es que me quedé embarazada. Y entonces, bueno, descubrí una experiencia nueva, me quedé embarazada, tuve una hija, y mi reacción fue, pues, lo que había hecho siempre, querer leer literatura sobre esa experiencia, y entonces, después de haber leído las grandes novelas sobre la vocación literaria, sobre la ambición, sobre los viajes, busqué las grandes novelas sobre el embarazo y sobre la maternidad, y esto fue lo que encontré. Yo seguía queriendo leer, porque es mi manera de acercarme a todo, quería leer sobre la maternidad, y lo que encontré fue... Con lo cual, empecé a ver que las experiencias, o sea, empecé a sospechar que las experiencias más específicamente femeninas, o no están reflejadas en la cultura, o por lo menos parece que no están reflejadas en la alta cultura, sino si acaso en la baja cultura, la cultura de masas, con lo cual empecé a sospechar que la jerarquía entre los sexos se refleja en la cultura, es decir, que las experiencias masculinas son presentadas como grandes experiencias universales, humanas en general, nobles y épicas, y las experiencias femeninas son presentadas de esta manera frívola bueno, y puramente material, ¿no? Me hablaban de los potitos y los peditos y estas cosas, y yo lo que quería era gran literatura. Después de que nació mi hija, una amiga común, por cierto, con Eugenia, Nica, me regaló un libro de historias de madres e hijas. Entonces me di cuenta de que sí que había algo sobre maternidad, muy poco, porque no encontré nada, o sea, no encontré literatura, gran literatura sobre el parto, sobre el embarazo, etc. Sí que encontré sobre madres e hijas, pero me di cuenta de que, primero, era muy poco, la prueba es que se podía hacer un librito, no se podría hacer un librito así sobre, por ejemplo, la guerra, ¿no? Literatura de guerra, o sería, en fin, una biblioteca entera. Luego, que era muy reciente, todas las autoras eran del siglo XIX-XX, y luego, que sobre eso habían escrito mujeres, aquí no había ni un solo texto de hombre. Bueno, este libro me inspiró para hacer un equivalente español de esta fórmula, y debo decir que de todos los libros que he hecho en mi vida, como editora, como autora, como traductora, como antóloga o lo que sea, este es el que más se ha vendido con diferencia, lo cual me demuestra que ese mismo vacío que yo había sufrido lo estaban sufriendo otras mujeres que también querían leer literatura y no solo revistas o libros de autoayuda sobre ese tema. Me quedé con esta, o sea, esta experiencia a mí me marcó mucho y me quedé pensando y con el tiempo pues me fui un día a la Biblioteca Nacional y empecé a investigar y di con estos libros que son como pequeñas enciclopedias de literatura universal y por primera vez eché un vistazo a la literatura universal, porque estos libros dan como una idea de conjunto, con estas gafas violetas que acababa de estrenar y que desde entonces ya no me he quitado. Y entonces vi lo siguiente, vi que en la literatura universal aparecen una serie de personajes que encarnan características humanas como la avaricia, la traición, el heroísmo y también, además de personajes que encarnaban estas características, también había muchas relaciones arquetípicas entre personajes, por ejemplo, los hermanos enfrentados, el maestro y el discípulo, el hijo que busca al padre, los amigos, etc. Dado que encarnan características humanas y como sabemos, aunque a veces lo olvidamos, la humanidad se divide en dos partes más o menos iguales cuantitativamente, que son mujeres y hombres, cabía esperar que estos personajes fueran en la misma proporción femeninos y masculinos, es decir, que hubiera avaros y avaras, traidores y traidoras, héroes y heroínas. Y sin embargo, resultó que me di cuenta al ver estos libros, estos diccionarios, la enorme mayoría de los personajes supuestamente que encarnan características humanas eran masculinas. Entonces me puse a buscar los personajes femeninos.
Y encontré algunos, pero primero, son muchísimos menos. Yo entonces nunca me había dado cuenta, pero ahora sé que en la literatura, en el cine, en la cultura en general, siempre aparecen muchas menos mujeres que hombres.